Y ahora, señoras y señores, para finalizar nuestro espectáculo, nos despedimos con la voz más dulce de todo Ohio. Con todos ustedes, Sugar Cane. Es genial vivir en Chicago. La vida es todo juergas y descontrol. Excesos. Delirio. Es genial vivir en Chicago. La vida es todo juergas y descontrol. Durant tot aquest mes de juliol, el Teatre Tívoli de Barcelona acull una funció que és pionera a Espanya. És la primera vegada que podem veure el musical Sugar, basat en aquella mítica pel·lícula de Con faldas y a lo loco, però ara aquí, en forma teatral. Va començar, com us deia, d'una manera molt humil, amb un grup de joves artistes, però que l'èxit ha estat tremendo, tant i és així que fins i tot ara els podem veure en aquest superteatre de Barcelona com és el Tívoli. El Pau Doz és el director, moltíssimes gràcies i felicitats. És un musical premiat, tot i que al darrere hi ha un grup de gent molt jove. Tu ets un bon exemple de que sou joves amb talent, que teníeu ganes de tirar endavant amb aquesta història. Sí, nosaltres ja, quan vam engegar aquest projecte, teníem ganes d'agafar un projecte una mica més gran, amb una mica més de qualitat, i pensàvem en portar algun musical de Broadway que no s'hagués fet mai aquí a Espanya. Amb la pluja d'idees que vam fer, vam anar fent llistat, fins que vam arribar al Ningú no és perfecte, al Con faldas y a lo loco. I vam dir, hosti, això no s'ha fet mai aquí, existeix com a obra teatral o com a musical. Aleshores, quan vam arribar a aquest títol ja vam descartar tots els altres, vam dir, anem a per aquest, perquè si això existeix és el que hem de portar. Vam començar a contactar amb els americans i ens va dir, sí, existeix un musical, que és Sugar, que es va estrenar als anys 70 i que aquí a Espanya no s'ha fet mai. Aleshores vam començar a gestionar tots els drets d'autor per poder adquirir aquests drets d'explotació i poder-lo portar aquí a Barcelona. Per tant, és un musical molt veterà, m'estàs parlant dels anys 70. Sí, és un musical veterà que es va fer durant un any i mig a Broadway i després s'ha anat representant arreu del món, a Europa, a Argentina, també molt arreu del món, però que aquí a Espanya només em sembla que hi havia hagut una producció mexicana que havia vingut com 2 o 3 setmanes a fer-se a Madrid als anys 80. I vosaltres vau recollir aquesta història i l'heu portada de nou al teatre. Vau començar a l'Almeria Teatre, que és un d'aquests teatres... El Teatre Gaudí. El Teatre Gaudí, que és un d'aquests teatres petitets, per companyies joves, amb ganes de tirar endavant els seus projectes, i s'us ha quedat petit, allò. Sí, bé, se'ns ha quedat petit, és que va ser l'èxit que vam tenir, vam estar només 7 setmanes i a partir de la tercera setmana ja vam començar a tenir ple. El Boca Orella va anar superràpid, vam tenir el hàndicap que no vam poder prorrogar perquè ja tenia altres compromisos i vam esperar una temporada més per estrenar-ho, reestrenar-ho a l'Eixample Teatre i amb més aforament, amb 300 localitats, i ens va passar el mateix. Vam estar 11 setmanes, de les quals a partir de la quarta o cinquena setmana ja vam començar a omplir, fins al final, i just després de l'Eixample Teatre, que nosaltres ja pensàvem, bueno, ja està, fins aquí ja havíem fet, contacta amb nosaltres la Maria José Balanyà, escolta'm, que aquest projecte m'agrada molt, que jo vull portar-ho això en algun dels meus teatres i tinc aquest forat al Tívoli, al juliol, que vull portar-ho, vull que feu el Sugar al Tívoli. Nosaltres, bueno, esperem. El Tívoli ja és un altre teatre. I aleshores doncs, hem tingut la sort que hem pogut fer-ho, hem pogut arrencar una nova producció, ara amb més inversió també en escenografia, en so, en mitjans de publicitat, i aquí estem, i molt contents i molt feliços d'estar aquí al Tívoli ara. Instal·lats al Tívoli durant tot el mes de juliol amb aquesta història que per la gent jove o els que no hagin vist la pel·lícula m'agradaria que els hi expliquéssim, féssim 5 cèntims del que es trobaran. Quina és la història? La història és molt similar, de fet el guió és pràcticament idèntic al de la pel·lícula, sí que s'afegeixen números musicals, però tot comença al Chicago de l'any 1929, durant la llei seca, on hi ha 2 músics, que són el Joe i el Jerry, que són els personatges protagonistes, que viuen tocant en diferents orquestres. Com que no tenen feina, agafen un encàrrec que és anar a recollir unes partitures en un garatge. I just quan van a recollir aquestes partitures presencien una baralla entre mafiosos que acaba amb una execució, amb una matança de mafiosos. Aleshores, per fugir de la ciutat i per fugir d'aquests mafiosos que els persegueixen, l'única opció que tenen és disfressar-se de dones
per endinsar-se dins d'una orquestra que és exclusivament de dones i marxar cap a Miami. I a partir comença tota la història d'ells vestits de dona, com coneixen a la Sugar, que és el personatge de Bealia Guerra, com intenten escabullir-se d'aquests mafiosos fins que tot s'embolica i acaben rebassant. És una de les grans comèdies de la història del cinema, no? Està considerada entre el top de les comèdies de Hollywood de tots els temps, no? El llistó era altíssim, imagino. És molt alt, però quan veus el guió que està tan ben escrit i que també és tan teatral, és que no vam dubtar ni un segon en que això podia funcionar i que no teníem el risc de l'adaptació sempre és un risc, adaptar un clàssic del cinema, si no agradarà, si no seràs fidel a la pel·lícula, però jo crec que la gent que ve a veure la funció de Sugar s'ho passa estupendament bé i disfruta del guió, dels actors i de les cançons. Jo recordo que una de les importants anècdotes de la pel·lícula és que, clar, caracteritzar dos homes vestits de dona en aquella època, amb aquells maquillatges que hi havia a Hollywood en aquelles èpoques, va ser un dels motius per fer la pel·lícula en blanc i negre, no? Imagino que, clar, amb la vida que dona el teatre, per un actor sortir vestit de dona i fer... És una altra història totalment diferent, no? És una altra història totalment diferent. I a més, també és veritat que aquí tens l'espectador tan a prop que l'espectador ja sap que ets un home, no? Aleshores és jugar, estic fent de dona, realment els meus s'han de creure que sóc una dona, però clar, l'actor, el públic ja sap que no, que sóc jo, no? Que sóc un home. Aleshores és molt interessant el joc aquest, el buscar la comicitat amb el públic de jo estic fent realment actuant com a dona, estic fent tot el que faria una dona en aquesta escena, en aquest moment, però jugant amb la comicitat amb el públic sapiguent que ho estic fent des del punt d'un home, no? Que és evidentíssim, tant el Rubén com el Xavi, que a més són molt alts i són corpulents, és evidentíssim que són homes, perquè els veus al costat de les altres i dius, és que és difícil amagar-ho, això. És difícil, no? Vull parlar, abans d'acabar, de les cançons. A la pel·lícula només hi ha una cançó mítica també, de Hollywood i de la història del cinema, i per la Marilyn, una cançó icònica, però aquí n'hi ha més. Aquí n'hi ha més, sí. Quan es va traslladar a Broadway, clar, i al fer-ho musical ja es va agafar un compositor, el Jules Styne, que era un expert en els musicals d'aquella època, i amb la música jazz també, no? I si li van afegir temes en llocs concrets que jo crec que estan molt ben triats i que afegeixen informació a l'espectacle i que li venen molt bé, perquè la història en si ja són dos músics de jazz, o sigui, la música ja està inclosa dins del guió inicial de la pel·lícula, no? I jo crec que li venen molt bé i, a més, guanya un punt d'espectacularitat de l'espectacle que és un valor afegit molt present dins d'aquest espectacle. El vostre espectacle ha estat premiat. Sí, vam tenir el Premi de la Crítica l'any 2015 com a millor musical i sí, va ser una sorpresa total perquè nosaltres no ens esperàvem. Hem fet un musical a un teatre petitet durant tan poques setmanes, que els crítics et vinguessin i et premiessin, va posar molt contents. Superregal. Superregal. Després hem estat nominats també als Premis Butaca com als Premis Max i supercontents perquè és senyal que la feina està ben feta, que al públic també li agrada, que s'ho passa bé i que ens dona força per continuar tant aquí al Tívoli com per lo que sigui. La següent pregunta venia per aquí. On anirà després el Sugar? Perquè els musicals a Barcelona, evidentment, estan de moda, però no només aquí, a Madrid i altres indrets. Sí, nosaltres estem intentant ara portar Sugar a altres indrets, a València, a Madrid, i després intentar optar a fer una gira per la resta d'Espanya i per Catalunya, evidentment. Aquí jo sé que han de venir programadors de diferents llocs que a veure l'espectacle i aviam si tot quadra i podem donar-li més vida a Sugar. Doncs me n'alegro moltíssim i us felicito, perquè quan la gent jove té talent, doncs passen aquestes coses, no? Que petits musicals que començaven i que estaven pensats per fer-se en petites sales de teatre triomfen i es converteixen en una de les funcions de la temporada, com ha passat aquest estiu amb el Sugar a la nostra ciutat, ara ja instal·lats en aquest superteatre Tívoli. Moltíssimes gràcies i felicitats a tot l'equip, que imagino que heu posat allà tota la pell. Moltes gràcies a vosaltres. Aquí la tenim a la Sugar, a la Bealia Guerra, que és la protagonista d'aquesta funció tan exitosa, tot i que com dèiem, el nivell de la pel·lícula era altíssim, no? Però heu posat, doncs imagino jo, tota la pell perquè la Sugar, la teva Sugar, sigui tan autèntica com la de la pel·lícula, no? A veure, estem parlant de Com faldes i a lo loco, una obra mestra del Billy Wilder, però nosaltres ho hem fet amb moltíssim de carinyo i de respecte cap a la pel·lícula, i la gent que surt del teatre surt encantada i s'acaba oblidant una miqueta del referent i s'ho passa meravellosament bé. Com abordes tu el projecte i el teu personatge? La Sugar no és qualsevol personatge.
No, aviam, i amb el referent de Marilyn Monroe era una càrrega. Ara ja és la tercera vegada que ho fem i ja estic bastant tranquil·la en aquest sentit, però al principi sí que al saber que era un personatge que havia fet la Marilyn Monroe, doncs potser notaves un cert pes, no? Però te n'oblides, agafes el text, que és una meravella, i et centres en el personatge, i així ho vam fer amb el director en Pau Doz, que em va donar unes directrius que no tenien res a veure amb la Marilyn, però que s'hi acaba apropant, evidentment. Em fa l'efecte que disfrutes moltíssim amb aquest personatge. Disfruto moltíssim, moltíssim, perquè és un personatge molt entranyable, és un personatge, bueno, a mi m'encanta, a més és un musical on es canta, és un musical on es balla i jo sóc extremadament feliç fent això. Ha vingut molta gent aficionada al film, a la pel·lícula, seguidors d'aquell cinema clàssic, que venen amb aquella curiositat, però també amb aquell llistó tan alt. Sí, absolutament, i la majoria coincideixen en que un cop superat el moment de les comparacions se n'obliden i acaben disfrutant de l'espectacle. Sí. Tu imagino que et passa com a la resta de l'equip, que no t'esperaves que el vostre musical, la vostra aposta, es convertís en aquest èxit a Barcelona del que tothom en parla. Has sentit a parlar del Sugar i que es convertís en un musical que la gent vol veure i que omple teatres, i no estem parlant de qualsevol teatre quan parlem del Tívoli, no? Efectivament, no ens ho esperàvem gens, però la veritat és que és un espectacle meravellós, és un espectacle que té 5 músics en directe, que té 18 persones a l'escenari, té moltíssima energia, la història és meravellosa i no s'ha de perdre, no s'ha de perdre. Està a Barcelona en cartellera només al juliol. Explica'ns com va ser aquell primer moment de trepitjar el teatre del Tívoli, perquè uah, l'escenari. Jo havia estat al Tívoli fa molts anys fent un parell de musicals, però en aquells musicals jo no feia personatge. I ara tornar al Tívoli fent un personatge així com el Sugar ha sigut fantàstic, meravellós, indescriptible. Recomana'ns, si venim al teatre, quin xip hem de portar? Cap ni un. S'ha de venir al teatre relaxat, preparat per disfrutar i el divertiment està asseguradíssim. Bueno, doncs farem allò del dudup-bidup, no? Pupupidup, sí. Pupupidup, i els convidarem a venir aquí al Tívoli a aprofitar aquest mes de juliol per veure Sugar, aquest musical tan d'èxit, tan comentat, premiat, un musical que segurament ens farà venir ganes de ballar i de seure sobre la butaca i recomanar-ho als altres, que és el més important. Exactament, això és el més important, que vinguin al Teatre Tívoli aquí durant el mes de juliol. Gràcies. Gràcies. Muchas